El Consell Local de la Joventut d'Ontinyent posa en marxa novament per al mes de juliol alternatives d'oci saludables i culturals. En coordinació amb l'Ajuntament d'Ontinyent organitza l'Escola d'Estiu Municipal Atreveix-te a Crear, on els xiquets de 3 a 12 anys gaudiran al Col·legi Carmilo Ripoll de 8:30 a 2 de la vesprada d'activitats relacionades al món de l'art. Què anem a fer en aquesta escola? Anem a organitzar activitats i dinàmiques relacionades amb el món de l'art que els permetrà adquirir valors de respecte al medi ambient, expressió d'emocions, sentiments. Ho farem mitjançant tallers on experimentarem en diverses tècniques artístiques, la pintura, l'escultura, el teatre, la música, etc. I, a més, farem animacions, jocs d'aigua i esports. El preu és de 110 euros, 105 euros si es fa l'ingrés abans del 30 de maig. També es dona la possibilitat d'elegir opcions quinzenals. A més, per segon any consecutiu es presenta Activat, projecte dirigit a joves de 12 a 16 anys que es durà a terme en diferents localitzacions de la ciutat. Aquest programa es divideix en 5 blocs temàtics on intentarem que els joves siguin partíceps d'activitats socials, mediambientals, culturals, creatives, històriques, esportives, no pararan. Ho farem mitjançant gimcanes, grafitis, rutes, visites, col·laboracions amb entitats i associacions, col·lectius. Aquesta proposta compta amb el suport de l'IBAG Generalitat Jove i l'Ajuntament d'Ontinyent, i el seu preu serà de 100 euros per mes, el mes de juliol, amb horari de 9 a 2. Podreu trobar tota la seva informació al nostre web, que recordem és www.joventutontinyent.com. Ve acudint a la nostra seu, que està situada al barri del Llombo, carrer Jaume I Conqueridor, 3G Baix, o cridant per telèfon dins l'horari d'informació juvenil, que és 96 238 37 51. I també al Departament d'Educació de l'Ajuntament en horari de 9 a 2 i al telèfon 96 291 82 26. El Consell Local de la Joventut d'Ontinyent té com a objectiu prioritari amb aquestes activitats fomentar l'ocupació jove. I per això hem creat una borsa de treball pròpia per a que la gent pugui anar portant-nos els currículums. És donar una eixida temporal, a pesar de com estan les coses, temporal, laboral a tots els xavals i xavales que fan aquests cursos tant de monitor com de les activitats. I a més, com s'ha dit també, el Consell Local de la Joventut, que és una associació que no té ànims de lucre, tot el que es cobra als xiquets, que creiem que un mes per 110 euros està molt bé, és molt econòmic, molt bé de preu, i sobretot tot el que n'hi ha que recalcar, que tots aquests diners són els que repercuteixen en els nostres fills i filles, tant en el col·legi i poder pagar un sou digne per aquesta temporada que es té d'empleo la gent jove. El Consell informarà també en breu dels tallers que com cada any ofereixen al jove ontinyentí durant l'estiu.